Bé, anem a llegir, bona nit, l'ècloga 8è, que és, com ha dit Toni, és un diàleg entre dos personatges, molt intens, molt emotiu. I molt estellesià. Molt estellesià, evidentment. Evidentment. Ofès, humiliat i ple de sang i fang, no podia dir res. Correctament dempeus acceptava els insults. Sí, senyor. Sí, senyor. Té tota la raó, li pregue que em perdone. Jo no ho faré mai més. Sí, senyor, moltes gràcies. Pot disposar de mi per a tota la vida. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, senyor. Plorava pels carrers i en arribar a casa sempre et telefonava. Però tu mai no hi eres. Sonava el timbre en va. Pot ser en algun lloc, en algun llit pot ser. Igualment la senties. Sí, senyor. Sí, senyor. Té tota la raó. Li pregue que em perdone. No ho faré com em mana. Sí, senyor, moltes gràcies. Sí, senyor. Sí, senyor. Pot disposar de mi per a tota la vida. Perseverava el timbre mentrestant jo esperava. Sonava el telèfon en va al teu pis solitari. Irritat al principi o al principi tristíssim. A poc anava trobant una delícia. El timbre del telèfon al teu pis solitari insistia en motius de confiança encara i pensava contentes les coses del teu pis. Es rebrien després, amargament cansada de tants homes i humiliacions, invitant-te a una pobra confiança en la vida. Havien escoltat una música, un timbre. Algú en necessitava a tu en alguna banda. Ho havien escoltat. Estaven ben segures, podies confirmar humilment en la vida. En penjar el telèfon, jo m'hi pensava un poc. Però mai no em cridaves si no comprenia sempre. El cansament mortal, que és damunt el llit, ja no et quedaven ganes ni de fer-te el sopar, de traure les sabates o bé el sostenidor. Igual que l'engonal et coellen els ulls, ho comprenia sempre i no et telefonava. Es respectava sempre, com els amants antics, i sentia més a prop que mai de Garcilaso, per no citar l'adús Guillem de Berguedà, o Beausias Marc o Roig de Corellà. Em sentia més prop del Petrarca, em sentia més prop que mai de Dostoievski. Passejava i cruixia els passadís de fusta, punxaven les olors dels cigrons de les cuines. Em pensava penjat amb el fil del telèfon mentrestant insistia ens van havent. Diga? Diga? Des del carrer pujava a la meua finestra una brisa insensata agitant el teu i el meu cos. No sé si això que escric és el meu testament. És el meu testament. No sé on ets, què és de tu. Et recorde aquells dies clandestins del cinema. T'ho deixe tot a tu, perquè no et deixe res més que allò que tingueres aquells dies oscurs. Més que l'amor, buscaves hàbit, un cos, uns llavis. Et vaig donar els llavis i et vaig donar el cos. Jo recorde la teua mà per les meues cuixes. Em semblava tan pura i tendra aquella mà, teua, que em recorria i em pujava les cames. Et recorde aquells dies de cinema i passeig. Tornaves de la guerra o tornaves dels morts. Raonaven els morts, insistien en tercs. Sempre estaven parlant, discutint, raonant. Tu no podies més. Tu no podies més i te'n vas anar. Devies tenir febre. Aquella oscura febre de qui torna dels morts. Veies el llum, groguenc, per sobre la tauleta. Tots els morts discutint amb dents de nicotina. Fórem breument feliços. Et tornava el record. Jo et veia als ulls, només la tremolor dels llavis, les pupil·les humides. Te n'anares saltant entre tot l'enderroc, deixant-me a la barana del riu aquella nit. Ens vam tornar a veure. Mai no ho oblidaré. Te ho jure per ma mare. Vaig valorar la dolça virginitat perduda molt abans de conèixer-te a tu, amb uns sentiments molt més purs que els de tots els de Virgili i Ovidis. I vaig sentir per tu coses que semblarien molt diverses i foren absolutament úniques. Un amor, un dolor, nemorós.
encara es tornarà als morts, al teu lloc entre els morts. Encara discutien, raonaven encara, parlaven de la guerra, que si això, que si allò. No m'has telefonat, però et recordes sempre, mai no t'oblidaré. Aquell cinema pobre, de corpes de cacau, on tu m'iniciaves en tot allò que jo tenia ben sabut i retrobava intacte com si els dos ho inventàssim. Vares ser feliç, immensament feliç. Mentrestant jo plorava en la foscor del cine, que ara hauria volgut de ser pura, innocent, com tu m'imaginaves, o bé com tu em volies. Però ja no era així, i jo tampoc podia dir-te per què no era com tu m'imaginaves. I em besaves la boca amb aquells besos grans, i no em veies els ulls, que em creuava la pena. Nemorós, nemorós, fas la lletra ben clara. Escric molt, molt lentament. No sé si m'entendràs, però t'he estimat molt. Et recordes sovint. No t'he telefonat, però em consta que tu tens de mi aquella dolça memòria que vull. Escolte com un timbre en el pis solitari, aquells requeriments que em feies al cinema. T'escric molt lentament, amb un amor molt gran. En la cal·ligrafia rescate la infantesa. Eixint del cinema a la llarga vinguda. Eren les nits d'hivern i dels arbres pelats. Anaven contra el vent, fora al riu les baranes. El teu abraç em feia cruixir tot l'esquelet. Miraves en les teues mans de sofre, els meus pits, i sorprès i febril. Em miraves, somreies. Em moriré pensant-te. I quin amor millor. M'han passat certes coses. Han passat certes coses. Mai no t'oblidaré. Cada dia et recorde. Al dematí, en llevar-me, em tira un gravat d'aigua bruscament a la cara i els meus ulls, nets, et pensen. Aquelles nits d'hivern de l'any 41 tenien una humil noció de la vida, que els morts reprovarien si l'hagueren sabuda. Les teues mans pujaven pel meu cos com una aigua. Després es demoraven, dolces, pels meus cabells. Em deixaves al muscle un bes, com un gerani. Em deixaves al muscle un bes, com un ocell. No he pogut oblidar-te ja mai en cap de banda. No sé on ets, et recorde. Un dia en el cristall escric i ningú veu el teu nom, el meu nom, i toc en el cristall, com llavors el teu rostre, i mire les teulades de la banda d'enfront i experimente coses que mai no sabré dir i m'acompanyaran a l'hora de la mort. Arrossegaves llarg un capot de la guerra, aquell capot arnat de les pluges i del sol, aquell capot llarguíssim, com de desenterrat. Em recorde dins d'ell aquelles nits d'amor, dempeus en un cantó d'un carrer solitari. Nemorós, nemorós. Et telefona en va. Però res no és debades. Em penjaré després, o em tallaré les venes. M'estan esperant ara. Em renta l'engonal. Et recorde, em recorde. Estès al llarg del llit i sense despullar-me, em mire les sabates, mire l'espill, les coses. Sols espera la mort. Però la mort no arriba, i arriba al teu record com un vaixell de boira. Però jo espero sempre que estés al llarg del llit, mentre fume, amb les mans creuades sota el tos. En arribar la mort, me n'he d'anar amb ella, creuant la nit d'hivern, per la llarga vinguda, amb el vent de la mar, per les pobres baranes on deu d'haver encara uns esguits seminats. Nemorós, nemorós. Escriuran el meu nom, però no és el meu nom. I sols em moriré si tu em crides, em dius, com em deies d'abors. Sé que en alguna banda em recordes encara, perquè encara estic viu. Em desperte de sobte. Nemorós, nemorós. No m'esgarres les bragues que m'han costat 20 duros. Nemorós. Gràcies. Gràcies.